El Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona es va tornar a mostrar com un dels més importants d'Europa, portant de nou fins a la capital catalana alguns dels millors jugadors d'aquest esport. El pavelló de la Salle Bonanova es va omplir per veure de prop a vells coneguts del campionat com Vladimir Samsonov o l'actual defensor del títol, Marcos Freitas. La representació catalana va estar capitanejada per Joan Massip i Marc Duran. Els catalans van tenir poques opcions en els seus partits de quarts de final, precisament davant dos pesos pesants del tenis taula actual, Vladimir Samsonov i Marcos Freitas, que els van vèncer en tots dos casos per 3-0, sense que ni l'igualadí ni el vilanoví poguessin posar en gaire dificultats cap dels dos primers caps de sèrie. Era un partit molt difícil contra el primer cap de sèrie, Marcos Freitas, número 16 del món, però bueno, sempre amb molta il·lusió al campionat, vens amb ganes d'intentar donar la sorpresa, però he perdut per 3-0. Quan no fas un bon partit contra un jugador dels millors del món, pues, és difícil de plantar-li cara, però bueno, amb molta il·lusió, amb moltes ganes aquí davant del públic, de casa, pues, és una experiència molt bonica, com sempre. No m'esperava gaire més, perquè el jugar amb el Samsonov, número 8 del món i campió del món en diversos cops, o sigui, no m'esperava altra cosa. Així que, bé, la veritat, bona experiència, anem nerviós perquè amb tanta gent és difícil jugar, però bueno, la veritat que molt bé i s'ha comportat bastant bé el Samsonov. Estan els dos que serien els més bons, que serien el Marcos Freitas i el Vladimir Samsonov, després hi havia l'Aruna Quadri i el Leveson, que són molt bons, però no són tan top, no han estat mai entre els 10 millors del món. I bueno, mi i el Marc ens han tocat el Marcos Freitas i el Samsonov, que eren els més durs, i bueno, la veritat que bona experiència. A les semifinals, Samsonov es veia superat per Quadri Aruna. El jugador nigerià, 23è del món, va fer història amb aquesta victòria, ja que mai abans un jugador del continent africà havia disputat la final del torneig barceloní. A l'altra semifinal, Freitas va fer valer la seva condició de cap de sèrie número 1 per superar en un partit molt igualat Emmanuel Besson. La gran final del torneig barceloní va acabar sent per segona vegada consecutiva per a Marcos Freitas, que va dominar amb relativa comoditat el darrer partit davant Aruna. El portuguès es va imposar per 3-7-0 i va tornar a pujar al més alt del podi de Barcelona.